El curs arrenca en uns dies, bé, demà en Alacant i dilluns a la resta, i el conseller d'Educació ha presentat este matí les novetats del nou curs 2018-2019 i ara ho farà així en A Punt Directe. Bona vesprada, senyor Marçà. Bona vesprada. Benvingut. Gràcies, moltes gràcies. La Conselleria d'Educació no és una conselleria fàcil, siga del color que siga, sempre és una conselleria que està envoltada de polèmica. El senyor Marçà és el titular de Campanar des de juny de l'any 2015, mestre de professió i de Castelló. En el següent vídeo coneixem millor qui és Vicent Marçà. Vicent Marçà és mestre de professió i fill de mestres. Els seus pares, junt amb altres companys, van posar en marxa la primera escola en valencià de Castelló, la Censal. A la Universitat Castellonenca Jaume I, Marçà es va diplomar en Magisteri i té un màster en lideratge de la transformació socioeducativa per la Universitat Ramon Llull de Barcelona. També sóc mestre i sé el que suposa preparar l'inici de curs. És mestre de francès per titulació i d'anglès per oposició i ha exercit a Castelló de la Plana i a Badalona. A més, va ser coautor de llibres de text per a l'ensenyament del valencià per a l'editorial SM i va col·laborar amb la Gran Enciclopèdia Catalana. Ha estat del costat associatiu i reivindicatiu de l'educació com a membre de l'executiva de la plataforma Escola Valenciana i com a militant del Sindicat de Treballadors de l'Ensenyament del País Valencià. Ell mateix ha escrit que entén la política de forma ampla, des de les protestes locals fins als moviments d'abast global, i en aquestes protestes es va implicar des de ben jove i es va vincular estretament amb el moviment associatiu castellonenc, i pertany a l'anomenat corrent renovador del bloc. Candidat a les Corts per la circumscripció de Castelló amb el primer compromís en 2007 i va formar part de la candidatura a les municipals de Castelló de la Plana el 2011. Les últimes eleccions autonòmiques el van convertir amb 32 anys en el conseller d'Educació, Investigació, Cultura i Esport. Va assumir les regnes d'un departament que sempre ha estat en el punt de mira. En són exemple les sentències consecutives que en poc temps ha emès el Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana contra la regulació de l'ensenyament concertat, que va implicar que no es renovar en aules, o contra el decret de llei de plurilingüisme ja derogat. Nosaltres el que volem és que els xiquets i xiquetes tinguin garantit aquest dret, que no és que siga nou, és que durant molts anys vostès l'han vulnerat. Han vulnerat el dret dels xiquets i xiquetes a aprendre llengües. Aquest estiu el PP valencià va estendre la campanya per a denunciar adoctrinament en les escoles de Catalunya a les del nostre territori. Un exemple més que la cartera de Marçà és una de les més examinades. Apassionat del ciclisme, on va arribar a competir, ell mateix ha dit que tant el ciclisme com la lluita política necessiten d'esforç constant. Ara li farem la nostra roda de premsa particular, però este matí el senyor Marçà ja ha fet la presentació de l'inici de curs. La presentació oficial de l'inici de curs, i anem a conèixer ara les novetats en quant a l'alumnat que este any, en el pròxim curs escolar, formarà part de la comunitat educativa en la Comunitat Valenciana. Com hem dividit la informació en tres blocs i comencem a analitzar, si els sembla, l'alumnat estimat en escoles i instituts de la Comunitat Valenciana. En total són 776.559 persones que es formaran en el pròxim curs escolar. Són 1.447 menys que en el curs passat, al voltant d'un 0,2% menys. A les comarques de Castelló hi han inscrits 93.304 alumnes, un 0,4% més respecte al curs anterior. A les comarques de València, 402.677 alumnes, un 0,5 menys, baixa un poc a les comarques valencianes, i a Alacant, a les comarques d'Alacant, 280.605 alumnes. És una xifra similar a la del passat curs escolar. Anem a seguir coneguent més dades. Alumnat per aula, hi ha una mitjana de 21,9, anem a ficar 22, alumnes per aula a la Comunitat Valenciana. És un 90% de les aules de primària per baix de la ràtio màxima de 25 alumnes i un 90% de les aules d'ESO per baix de la ràtio màxima de 30 alumnes. Coneguem més dades de l'alumnat a la Comunitat Valenciana. Si entre l'any 2014 i 2015 la ràtio es situava en 25,2 alumnes, en 2018-2019 la ràtio es situarà en 21,9, anem a ficar 22 alumnes per aula. L'any passat, en 2017-2018, estava en 22,5 i en el 2015-2016, que és el primer curs escolar que va gestionar el govern del Botànic i en concret el conseller Vicent
podien marxar, ja va baixar un punt, a 24. Seguim coneguent més dades de l'alumnat per aula, per comarques també. En Castelló la mitjana és de 21,1 a Castelló, la ràtio d'alumnes, una mitjana de 22 a València, i a les comarques d'Alacant la mitjana es situa en 22,1. I si consideres oportú, Carolina, jo crec que ja és el moment de que els nostres col·laboradors comencen a disparar al conseller, sí, en el perquè... bon sentit de la paraula. Sí, sembla que ja ho has dit tot, però segur que els nostres companys tenen moltes preguntes que fer-li encara. Presentem, per tant, la nostra taula. Vicent Ordaz, cap d'informatius de COPE, Comunitat Valenciana, què tal? Sergi Pitarc, del diari Puntés, Noa de la Torre, diari El Mundo, i Víctor Maceda, del Temps. Què tal? Endavant, companys, la vostra primera pregunta al conseller. Sergi. Bueno, pues jo volia fer-li... Jo sé que Marçà ha sigut, el conseller Marçà i el govern del Batànic, uns grans defensors del valencià, han intentat posar en valor la llengua, però crec que recentment han tingut una reculada respecte a aquesta posada en valor, que ha sigut el tema del requisit, bueno, el requisit no, sinó de la capacitació en valencià, que l'últim govern del PP en 2014 va donar una moratòria de 4 anys per a que els interins que no se l'havien tret o que no havien tingut ganes de traure-se-lo, malgrat ser servidors públics durant molts anys, tenien 4 anys per a traure-se-lo. Molts, jo crec que són uns 2.000, no se'l van traure per diferents motius. M'imagino que alguns perquè no tenies ganes i altres perquè potser no han tingut temps. I en un primer moment s'havia fet complir aquesta gent del PP, que era deixar-los fora de poder optar a les classes, però la seva conselleria els han donat 4 anys de moratòria més. Jo sé que això és en benefici d'aquests 2.000 interins, però no queda un poc la llengua minusvalorada amb aquesta decisió del govern? No és una, si me permet l'expressió, baixada de pantalons de la conselleria? Una manera de veure, bueno, molt legítima. El que nosaltres pensem i estem garantint és que tots els xiquets, absolutament tots, puguen aprendre les tres llengües, en aquest cas valencià, castellà i anglès. Això no passava abans. El valencià, com sabeu, podem trobar desenes de milers de xiquets que malauradament, tot i haver anat a escola, no dominen bé el valencià, centenars de milers que no dominen l'anglès, i ningú que no parli castellà, que no domini el castellà. Per tant, nosaltres que estem apostant és que es dominen les tres. I per a fer això estem formant el professorat. Les magnituds de les que m'estàs parlant, de professorat que no té la capacitació, estem parlant d'un professorat determinat de secundària només, és a dir, en infantil i primària ja tots estaven regulats, per tant, tot el món que està treballant a les aules està amb la capacitació suficient en valencià, i de secundària hi havia un gruix de gent que no estava. Què és el que hem fet nosaltres? Doncs acompanyar-los perquè puguen realment estar capacitats, i els hem donat més cursos, més facilitats per a fer exàmens, i fins ara no han estat podent treballar durant aquest darrer curs. El que hem fet simplement aquest estiu és complir un mandat de les Corts. Les Corts, en diferents grups parlamentaris, es van posar d'acord en dir-nos que volien que els augmentarem el temps per a que es tragueren els cursos, i això és el que hem fet, el que ens han demanat les Corts. Quina és la meva opinió personal? Jo ho he dit en moltes ocasions, i és que crec que no es deuria donar més moratòries perquè ja en tenien suficients en aquests 4 anys. En 4 anys un es pot treure una carrera, en 4 anys un pot estudiar una enginyeria, i pensem que un mestre deuria poder-se treure perfectament un títol de valencià. Per tant, el que hem fet és adaptar-nos a allò que les Corts volien que fèrem, que poguérem adaptar-nos a aquest professorat, però sobretot garantint que els xiquets i les xiquetes tinguin suficient professorat per a poder desenvolupar-se plenament. Què és el que passarà en aquests professors? Que donaran classe, de moment, en zones castellanoparlants, no podran anar en altres zones, i el que sí que està clar és que són molt poquets, no són aquests 2.000, són menys de 400 els que queden en aquesta situació, molts d'ells majors de 55 anys, i també humanament és comprensible que n'hi ha persones de 55 anys que estan tota la vida treballant, que aquests últims anys, doncs, que acaben també de treballar, que es vagin formant i que els acompanyem en aquesta forma. En zones de castellanoparlants, on més fa falta el valencià? Sí, just és on hauria d'haver més quantitat de valencià, i això és el que nosaltres hem dit i és el que hem propiciat en aquesta nova llei de plurilingüisme, en la que hem posat que en tot el territori valencià, en tot el país valencià, n'hi ha un mínim de 25% de castellà, un mínim de 25% de valencià, i la resta, a banda de l'anglès, que està entre el 15 i el 20, doncs la resta cada centre decideix. Què és el que pensem nosaltres? Que s'ha de fomentar, que cada dia més xiquets tinguem més oportunitats per aprendre les diferents llengües, i això és el que estem fent acompanyant el professorat. Abans de les dades que es donaven de la ràtio, és una dada molt significativa, i és que hem baixat per l'aposta que està fent este govern, hem baixat el número d'alumnes que hi ha per aula, i això és perquè estem invertint quasi 1.000 euros
dos més per alumne. I això implica que hi ha més professorat que mai, tenim quasi 6.000 professors més que quan vam arribar al govern. Per a fer-nos una idea, en les retallades del Partit Popular se van acomiadar 5.000 mestres i professors, ara enguany comencen el curs 6.000 professors més. Molts d'ells precisament s'estan dedicant a desdoblaments i alguns d'ells a competència comunicativa oral en valencià. Què vol dir això? A que en aquelles zones, i per exemple visitem demà un centre que fa això, en aquelles zones que majoritàriament no parlen valencià, que tinguin un espai de comunicació en valencià, que no sigui teoria, sinó que sigui pràctica, que puguen practicar, no? I que puguen fer-ho d'una manera més distesa. Doncs això és el que està permetent i s'augment, entre altres coses, com atendre també no només l'aprenentatge del valencià, sinó atendre's millor en les seues necessitats d'aprenentatge de totes les assignatures, no? I per això hem multiplicat molt la presència de més professorat, més de 6.000 professors més que quan vam arribar al govern. Noa de la Torre. Vostè està satisfeta amb aquesta llei de plurilingüisme que començarà aquest curs? Ho planteja perquè des de la conselleria es posa en valor que aquest plantejament de la llei és el mateix que defensa, per exemple, el PP a Catalunya, i quan fins i tot així a la Comunitat Valenciana el PP, en temps de Font de Mora, va plantejar una llei amb un sistema de terços, és a dir, un repartiment equilibrat entre les tres llengües, que l'esquerra criticava absolutament. Aleshores, pensa que aquesta llei és la que necessiten els alumnes valencians per a aprendre en realitat aquestes tres llengües? És la que possibilita i fa un pas endavant. Fins ara no ha funcionat. Com deia abans, trobem desenes de milers de xiquets que no saben valencià i centenars de milers que no saben anglès, i ningú que no sàpiga castellà. Ara, amb aquesta llei, possibilitem que tots aprenguin les tres. I sobretot una qüestió molt important, que per a nosaltres és especialment rellevant, és que no n'hi hagi ningú que es quedi sense aprendre una llengua per raons econòmiques. Per què dic això? Perquè fins ara, els que aprenien anglès, per exemple, els que tenien l'oportunitat d'aprendre anglès, ho havien de fer fora de l'escola. Ara nosaltres el que plantegem és que es puga donar més classes en anglès, que es puga ajudar a que els nostres xiquets i xiquetes puguen aprendre més anglès. Això passa per formar el professorat. Enguany, per exemple, se n'han anat més de 1.000 professors pagats per la conselleria un mes a estudiar anglès en metodologies a Anglaterra i al Regne Unit. Estem fent formació del professorat per a canviar les metodologies i al mateix temps estem fent una llei, una normativa que possibilita adaptar-se a la realitat de cada centre. M'explique. No és el mateix el context, com dèiem abans, de Torrevieja que el de Morella. I per tant, una mateixa llei no pot ser restringida a que tot el món faci el mateix. Què fem així? Adaptar-nos a la realitat. Cada centre pot evolucionar, pot decidir quant de valencià dona, quantes hores de valencià dona, quantes hores en castellà dona i quantes en anglès, per adaptar-se a aquesta realitat. I confiem en el professorat de tal manera que sabem que van a demanar i van a proposar el que és millor per als seus alumnes. I és el que està passant. De fet, la immensa majoria de centres han augmentat la presència de valencià, l'han augmentat de forma significativa, com també han augmentat absolutament tots la presència de l'anglès, responent a la realitat que hi ha. I és que és necessari que es doni més valencià per a que s'aprenga millor, i és necessari que es doni més anglès per a que s'aprenga també de forma definitiva. Al final, donar educació física en anglès suposa aprendre al final anglès? Ajuda, i tant que ajuda. Jo soc mestre de llengües estrangeres. La meva feina, abans de ser conseller, era ensenyar anglès i francès. I evidentment que un no es pot quedar només en la matèria de l'assignatura d'anglès. Si ho aprenen en altres contextos també ajuda, no? I per tant l'exposició, el número d'hores que un passa al voltant d'una llengua ajuda, no és el tot, però ajuda, i sobretot el més important és aquest aprenentatge que fem amb noves metodologies, no? Que hi hagi aquest espai de comunicació oral, que el professorat es recicle, es renove, s'adequa a les noves metodologies, i per això hem duplicat el pressupost de formació del professorat. Ara mateix tenim el doble de formadors que teníem fins ara, i el nostre professorat està responent molt bé. I això vull donar les gràcies al professorat, perquè dona compte dels grans professionals que són, perquè quan els hem posat l'oportunitat de formar-se, l'estan agarrant. N'hi ha més de 324.000, si no recordem malament, ofertes formatives que hem posat en marxa, que estem quasi duplicant el que hi havia fins ara, per a que la gent es pugui formar, i ho estan fent, s'estan esgotant. Per tant, és un cos de professorat que majoritàriament està funcionant molt bé i s'està formant per a poder ajudar els nostres xiquets, que és l'objectiu final. De seguida continuem, companys. Ara toca eixir al carrer. Màrius Fullana, president de la Federació d'Associacions de Pares i Mares d'Alumnes de València, molt bona vesprada de nou. Pot tornar a plantejar la seva pregunta al conseller Vicent Marsà. Endavant. Bona vesprada. Bé, nosaltres, per exemple, en el tema de plurilingüisme, el que, bueno, els pares i les mares hem estat mirant també què passa arreu del món,
i allà on s'ha aplicat una llei de plurilingüisme, un ensenyament plurilingüe, està demostrat, perquè ho han fet de diferents maneres, que l'única manera que s'aprenga la llengua minoritzada és si hi ha almenys un 50% de la llengua curricular en valencià, seria el nostre cas. I això, malauradament, encara no passa. Aleshores, nosaltres el que volem és que els nostres xiquets i xiquetes, com ha dit el conseller, aprenguin les tres llengües i que se'ls brindi aquesta oportunitat, no?, a tots els xiquets per igual i les xiquetes. També no veiem clar el tema de que en les zones anomenades castellanoparlants, com el Baix Segura i altres, no tinguem el professorat millor format en valencià precisament per a garantir l'avanç en la nostra llengua. Llavors, voldríem reivindicar que això avance, que li fiquem remei, és el que reclamem a Conselleria. Bé, doncs, en la pregunta que havies fet abans, a banda del que has dit ara, no?, compartim plenament molts dels posicionaments i, de fet, sou coneixedors, no?, de quina escola volem, una escola pública que reduïsca les desigualtats i que ajuda que tots els xiquets i xiquetes tinguin les mateixes oportunitats. Això passa també per a que aprenguin totes les llengües, no? I en aquest sentit el que nosaltres vam fer era demanar a les universitats valencianes, als centres per a l'educació multilingüe, que ens digueren quina era la manera d'ensenyar les diferents llengües per a que s'aprengueren de forma efectiva. Allò que ens van dir és el que hem adaptat per a conformar-ho en una llei i que dona l'oportunitat per a poder seguir endavant. I el que ha passat és que hem avançat respecte a on estàvem. El que hi ha és que la majoria de centres educatius sí que vehiculen com a mínim un 50% de valencià. La majoria de centres, de tot el territori valencià, això fins ara no passava. Per tant, ens ha permès fer aquest pas endavant, i a més, aquest pas endavant que va acompanyat de forma natural amb la decisió en els consells escolars del centre, i per tant que és una manera també de poder fer-ho acompassadament, no perquè un diu des d'un despatx tancat en sa casa que això ha de ser així, no? Els aprenentatges han de ser acompanyats, i en aquest sentit el que estem fent també és enviar cada dia més professorat allà on més es necessita. En els projectes educatius de centre se'ns demana, i quan es demanen més professorat format en valencià, estem dotant de més professorat. Per tant, aquells centres que realment estan interessats en una formació o una altra, nosaltres estem donant més professorat perquè es puguin adaptar a la realitat. I això, per tant, estem avançant, estem en el camí, com dèiem este matí, estem en l'educació en moviment cap allà que ens agradaria. No és l'educació que volem encara, és evident, en 3 anys no pot canviar-ho tot, però sí que estem revertint aquestes retallades que fins ara hi havia, i que el que estem fent és construir aquesta educació, anem en camí de l'educació que volem, que sí que és compartida en la majoria de la comunitat educativa, com així hem vist a poc a poc en allò que hem anat parlant amb cadascun dels diferents actors. Senyor Fullana, satisfet amb la resposta del conseller? Bé, nosaltres volem més, però bé, entenem el seu posicionament, però anem a reclamar el que pensem que és el millor per als nostres xiquets i xiquetes. I tant que sí. Moltíssimes gràcies per estar una vesprada més en A Punt Directe. Gràcies. Vicente. Conseller, yo le quería preguntar por su nivel de autocrítica, por ejemplo, sin irnos más lejos, quedándonos en el mes de julio. El TSJ ha ordenado, por ejemplo, al gobierno valenciano devolución de aulas concertadas, anulación de artículos del decreto que regula el uso del valenciano en la administración, o la medida cautelar que obliga a ofertar la asignatura de religión en segundo de bachiller. La pregunta es, cuando la mayoría de leyes importantes impulsadas por su consellería suelen encontrar una primera respuesta judicial, más allá de que no haya sentencia firme, ¿le preocupa, le da que pensar? Cuando se reúne con su equipo de confianza, ¿piensa que quizá se puede o se debe legislar de otra manera? ¿Cuál es su sensación ante esta continua respuesta judicial? Sí, primer que res, contextualitzar-ho. Hem fet 185 projectes normatius des que estem al govern, la nostra conselleria. D'aixòs 185, 3 s'han posat en qüestió. Si mirem el passat del Partit Popular, per exemple, hi havia una activitat normativa molt inferior i una activitat judicial bastant superior. Ho dic per a contextualitzar un poc, per allò que dèiem, de quina és la qüestió. Jo lo de los proyectos estrella, de las leyes estrella, entiendo las pasiones importantes, hablamos de plurilingüismo, de educación concertada o de uso de la... Nosaltres tenim clar quines són les nostres prioritats, i és que l'educació servisca per a reduir les desigualtats, i això ho estem aconseguint i ho estem fent. Hem pujat, per exemple, en 40.000 xiquets i xiquetes que tenen beca menjador.
això és reduir les desigualtats i això no ho ha qüestionat ningú. No? I hi ha altres qüestions com, per exemple, la pujada de professorat de la que parlàvem o les millores pedagògiques, que el professorat puga realment fer millor innovació educativa, organitzar-se millor els seus horaris, i això no ha dit ningú que no sigui així. No? Per tant, hi ha tres qüestions que vostè deia que han estat, per part d'una sala del Tribunal Superior de Justícia, qüestionades. Nosaltres qüestionem aquest criteri perquè no el compartim. Evidentment que fem autocrítica, jo sóc el primer, que a mi, jo sóc molt exigent a mi mateixa i m'agrada mirar si realment em puc fallar en alguna qüestió. No? Però en aquestes tres qüestions jo crec que el posicionament que seguim és un posicionament molt lògic, molt compartit amb moltíssima gent que anem a seguir fent. Per exemple, la religió en segon de batxillerat. Mai, fins ara, havia hagut religió en segon de batxillerat. És el curs anterior a accedir a la universitat. I el que ens deia en la sala quarta era que havíem de tornar a fer el que es feia abans. Abans no es posava religió. I després, quan li vam dir, diguen què vol que fem, realment, no? Ens va dir que havíem de posar religió. I no s'entén quan no s'ha fet mai. Per tant, no és un canvi que hàgim fet nosaltres. No hem canviat això. No ho hem canviat. El que hem fet és continuar fent el que es feia fins ara, regular el decret de currículum facilitant, per exemple, i això no ens ho ha qüestionat ningú, i això és pedagògicament el més important, que els centres puguen treballar per projectes en secundària. Què vol dir això? Que un xiquet en segle XXI no es dediqui a aprendre continguts, a memoritzar simplement, sinó que enllaça aquests continguts i que pugui aprendre matemàtiques en una classe amb matemàtiques i castellà i, per exemple, biologia a la vegada, no? I que facin projectes interdisciplinars, coses que són diferents, no? Però això durant este curs encara no es farà. Sí, sí, així es fa. En primària també? En primària ja ho fem, en la majoria de centres educatius es treballa en aquest tipus de metodologies, en moltes de les metodologies. A més, tenen un bon instrument i és que ja no tenen l'excusa de que han d'acabar el llibre perquè l'han comprat els pares, perquè ja hi ha un banc de llibres que el que permet és que hi ha 440.000 xiquets i xiquetes que tenen banc de llibres i que això permet també que els mestres no centren només en el llibre, sinó que es dediquen a innovar i que diguen, bé, utilitzem el llibre, estos dos capítols, i després anem a fer projectes, anem a fer treball cooperatiu, treball més obert al conjunt de la comunitat, amb gent que entra de fora, i això és el que volem, i això és el que està passant en molts centres educatius, i això és el que volem que passi en secundària, que és el que hem fet en aquesta modificació també del decret de currículum. Hi ha cada dia més mestres i professors que estan innovant, i això és l'educació que volem. Caminar cap a una educació del segle XXI. No podem seguir repetint el que es feia fa 100 anys. Ha canviat tot, no? Ho pot accedir als coneixements. Doncs el que ha de fer és saber-los connectar. I això és el que estem treballant cada dia més. No? Víctor? Bé, efectivament jo crec que n'hi ha dos malsons, no? Per al conseller. Un és el TSJ, que li ha donat algunes males notícies, i un altre és la paraula barracot, no? Aula prefabricada, per dir-ho així. Perquè este govern va vindre, d'alguna manera, com el gran garant de que els barracons serien eliminats de la geografia valenciana. Era un dels grans drames, si no el principal drama, perquè no hi ha unes infraestructures dignes al País Valencià, i molts alumnes comencen la seva etapa de primària en un barracó i acaben a voltes fins i tot en secundària també en un barracó, vull dir que passen des de xicotets fins que s'enamoren pràcticament dins d'un barracó, no? Això és molt trist. Sí que és veritat que hi havia 8.000 alumnes que pràcticament portaven 10 anys en barracons, que ara sí que s'ha fet el centre o està a punt d'inaugurar-se el centre nou. El cas de Playas d'Orihuela és el més simptomàtic. Jo vaig estar allà fa uns anys, recordo parlant amb el director, que era asturià, per cert, i em va mostrar el plano del col·le, el de l'institut que anaven a fer, i resulta que era només un plano, vull dir, portava molt de temps en un calaix i no s'havia fet mai. Però més enllà d'això, jo voldria saber, dels 1.700 barracons que vostè va dir que hi havia quan van entrar a governar, si tenen ara mateix comptabilitzats quants n'hi ha, això per una banda, i per altra, si hi ha una conselleria conjuntament amb la de Sanitat que més nota el tema del finançament és la d'educació, evidentment. Si hi haguera molts més recursos, se podrien fer col·les de manera molt més ràpida, no? Però també hi ha un problema burocràtic. Vull dir, vostès han trobat un problema de que cal passar per molts filtres abans de fer un col·le o un institut. Crearen el pla edificant per a que els ajuntaments, d'alguna manera, tenint en compte que la gran majoria d'ajuntaments, a més, són del mateix color polític que el govern, els ajudaran en esta tasca. Voldria saber també quina virtualitat ha tingut aquest pla quan ja porta uns quants mesos volant. Moltes gràcies també per aquesta reflexió. És cert, és una de les dificultats grosses que ens hem trobat. Ens vam trobar més de 8.000 xiquets en centres íntegrament en barracons. Però és que, a més, els 8.000 xiquets no és que estigueren de forma puntual en els barracons, que això pot passar. Un posa els barracons perquè comença l'obra.
Això té lògica, no? Perquè el centre l'has de refer, no? I en el mateix lloc no pots tindre els xiquets mentre estàs fent les obres, no? Però és que no passava això. El que passava és que es posaven els barracons sense tindre ni els plànols fets de la nova escola. I això és el que ha canviat. Nosaltres el que hem fet és posar al dia, regularitzar tot allò que ens vam trobar, i aquesta herència que ens vam trobar, de més de 8.000 xiquets en barracons. N'hi ha més de 4.000 dels quals que ja estan en centres nous, alguns, per exemple, que portaven 12 i 13 anys en barracons. Nosaltres en 3 anys no només hem adjudicat l'obra, sinó que l'hem construïda i ja estan dins del centre que ja no està en barracons, un centre amb aules dignes, sinó que a més ens hem anat posant al dia amb la resta de centres. Per tant, el que hem fet és avançar moltíssim, només per a que hi hagi una dada. Jo penso que mentre hi hagi un xiquet que estigui en una infraestructura que no és com toca, no podrem estar satisfets. Mentre n'hi hagi un. Per tant, autocrítica tota la que puguem i més, i exigència més que mai, però a hores d'ara estem anant 6 vegades més ràpid que el Partit Popular en adjudicació d'obres. I donen dades que són bastant directes, no? Enguany portem adjudicats més de 84 milions d'euros per a construcció de centres educatius, entre aquells que estem construint la conselleria i aquells que els estem fent via pla edificant, com el que estava comentant abans, que és que els ajuntaments ens ajuden a tramitar i nosaltres ho paguem tot, no? Hem posat més mans. El que veiem és que fa molta falta renovar el parc d'escoles i instituts i vam dir, necessitem els ajuntaments per a tramitar més ràpid. Van entrar i han entrat moltíssims, de fet, estem cada dia assignant recursos per a que arriben, no? Doncs del que hem assignat fins ara i del que hem executat nosaltres de la conselleria, els centres que estem construint nosaltres, 84 milions d'euros a hores d'ara. En l'any 2018, en construcció de centres educatius, 84 milions d'euros adjudicats. L'últim any del Partit Popular, 15. 15. És quasi 6 vegades més. És suficient? Mai serà suficient mentre n'hi hagi un xiquet malament. Per tant, anem a seguir treballant. Però sí que és cert que hem canviat el rumb i sobretot li hem donat molta més dinàmica i cada dia és més ràpid. Hi ha centres molt significatius. Els centres, per exemple, les obres estan en marxa i esperem que acaben en breu. El Cremona, per exemple, també portava anys i anys, estan en marxa i esperem que acaben en breu. Altres centres que estem a punt d'adjudicar. Hem fet 600 actuacions en infraestructures, de les quals més de 180 han estat ja 125 en un principi, ja hem fet també aquest estiu més de 180 en retirar el fibrociment. Per tant, anant molt més ràpid, volem anar encara més lluny. I pel que fa al pla edificant, i acabo amb aquesta pregunta, és un pla que vam idear precisament per a sumar més mans, com deia abans, i està funcionant molt bé. I està funcionant fins i tot per damunt dels colors polítics, que és un d'aquells exemples que ja donen la magnitud de que funciona bé, no? I és que hi ha hagut concejals, regidors, que són diputats i que han dit que estan en contra d'aquest pla en les Corts, que l'han criticat, que el seu ajuntament ha entrat i que ja té delegades les competències i els diners assignats per a que el facin. Per tant, superant fins i tot les barreres partidistes que la crítica havia posat damunt la taula. Hem adjudicat ja 264 milions d'euros en obres per a l'edificant, per al 18, per al 19 i per al 20, i cada dia es van sumant més. I anem a arribar als 700 milions que vam dir que teníem i ja estan les obres entrant, estan entrant tots els projectes i això servirà per a que entre el 18, 19, 20 i 21 doncs puguem posar al dia tot el parc d'infraestructures educatives que tenim. Però, conseller, encara hi ha barracons. Sí, sí. Fa 3 anys hi havia uns 8.000, no? Sí. Encara queda... Bueno, les dades que va donar el conseller, com a mínim, 8.000 xiquets en centres. Sí. Però barracons 1.760, no sé si exactament la... Sí, sí. I ara són, lunes comença el curs... I ara són 4.000 alumnes, no?, al voltant, que se continuen estudiant en barracons. Hi havia 8.000 íntegrament en barracons. Ara mateix hi ha 4.000 que ja estan en aules dignes, ja estan en infraestructures com toca, i dels altres 4.000 que ens vam trobar en barracons i que encara no estan en un centre nou, vora 3.000 tenen el seu centre en obres, o l'obra a punt de començar, és a dir, l'obra adjudicada per a punt de començar. Per tant, estem reduint tant com podem, tan ràpid com podem, però sí que ens estem posant al dia. És un esforç grandíssim. Si tinguem més finançament, clar que aniríem més ràpid, clar que podríem posar més recursos, però el cert és que estem anant 6 vegades més ràpid. Mai serà suficient, però 6 vegades més ràpid jo crec que és bastant millor. Escoltem la valoració de l'Associació de Pares Gonzalo Anaya. Entonces, a ver cómo me explican a mí que con parte de mis impuestos se está dando dinero a una escuela privada mientras hay niños que estudian en barracones absolutamente aberrantes y más propios de otro uso, como podían ser, pues yo que sé, cuidar conejos, por ejemplo. Doncs sí, estem completament d'acord amb el que diu aquesta persona i és el que estem treballant. Nosaltres pensem que no té ningú sentit
que es continue concertant, que es continue pagant a una empresa privada per a que preste un servei educatiu, que ja n'hi ha oferta suficient. I això és el que hem plantejat, i per això nosaltres ho plantegem i ho diem clarament. La bona gestió de recursos públics passa per poder prioritzar els recursos limitats que tenim. Cada cèntim que paga un ciutadà, sabem el que li costa de pagar, no? I per tant s'ha de gestionar de forma eficient. I el que nosaltres pensem és, si hi ha oferta suficient entre els centres públics i aquells que cal concertar per arribar al conjunt, doncs no cal doblar aquesta oferta, no cal continuar doblant l'oferta, és el que hem plantejat i és el que el Tribunal Superior de Justícia, a la sala 4, ens va dir que no, per exemple, en el tema del batxillerat. No? Diem, per què hem de duplicar l'oferta de batxillerat si no ha hagut ningú xiquet que s'ha quedat sense oferta? Nosaltres vam planificar, s'havien acabat els contractes, s'havien acabat els concerts i vam dir, s'han acabat ja els concerts, en hora de renovar, renovem els justos i necessaris, no només enllà d'aquells que necessitem per a tindre l'oferta. Així tindrem més recursos per a altres qüestions. Doncs això és el que hem plantejat i així és en el que estem treballant. I destinar molts recursos, eh? Això és 84 milions només d'enguany que van creixent, no? I que arribaran molt probablement a molts més. No? Amb les dades i xifres que ens donaràs ara, Juan, encara ens quedarà més clar, no? Sí. Perquè necessitem visualitzar-ho. Sí, unes aules dignes és un dels blocs de la presentació que ha fet avui el conseller Marçà. Jo vaig estudiar en un barracó i vaig deixar d'estudiar en un barracó per a estudiar en un poliesportiu adaptat per a, com a institut. Anem a conèixer el pla d'aules dignes que ha presentat avui també el conseller Vicent Marçà en el marc d'aquesta presentació de les novetats del pròxim curs escolar. En quant als meus companys, ahí està, aules dignes edificant. En concret, són 264,3 milions d'euros que s'han destinat per a millorar més de 200 centres, en concret 203 centres. A les comarques de Castelló s'han destinat 43 milions d'euros per a 25 centres, a les comarques de València 85,3 milions per a 74 centres i a les comarques d'Alacant 136 milions per a 104 centres. Anem a seguir coneguent més dades d'aquest bloc d'aules dignes edificant dels 200,15 milions d'euros per a la construcció de 47 centres nous, 35,5 milions han anat destinats a nous centres nous a les comarques de Castelló, 63 milions d'euros per a 16 centres nous a les comarques de València i 100,3 milions d'euros per a 22 centres nous a les comarques d'Alacant. Seguim coneguent més dades d'aquest bloc d'aules dignes. 96 ajuntaments ja tenen la delegació de competències per a tramitar les obres. És una mesura que va acordar la Generalitat, el Consell del Botànic, precisament per agilitzar la construcció d'aquests centres i cedir les competències als ajuntaments de la Comunitat Valenciana, una mesura que en el seu moment també, per cert, va ser prou polèmica. 18 ajuntaments de les comarques de Castelló s'han sumat a aquesta iniciativa, 37 de les comarques de València i 41 municipis de les comarques d'Alacant. Anem a seguir coneguent més dades d'aquestes aules dignes i els fons adjudicats. A l'any 2014 es van adjudicar 15 milions d'euros i a l'any 2018 87 milions d'euros. Una xifra que significa un increment del 580% més respecte a l'any 2014, que és fa 4 anys. Jo, conseller, ara jo tinc una pregunta per a vostè. Perfecte. Quan va plegar el Botànic, sí, una de les promeses era liquidar CIECSA. CIECSA és l'empresa pública instrumental, per a situar a la nostra audiència, que utilitza la Conselleria d'Educació per a construir centres. El temps ens ha demostrat que CIECSA era presumptament un focus de corrupció precisament perquè no hi havia aquests sistemes de control. Anem ja cap al quart any de legislatura. CIECSA continua activa, per què no es liquida? Doncs per una qüestió malauradament molt senzilla, i és que CIECSA el que feia era, a banda de contractar obres, el que feia era gestionar els barracons, i per tant hi ha molts barracons dels que ens queden, d'aquells que estem eliminant perquè estem construint els centres, que els gestiona l'empresa CIECSA. I per tant el que necessitem és que continuï
gestionant aquests barracons fins que l'obra estigui acabada. El que no anem a fer és llevar uns barracons per posar-ne uns altres mentre els xiquets encara no tinguen una aula digna, no? I per tant continua gestionant el mínim. I el que gestiona és aquests barracons que hi havia en aquell moment que es van trobar i que estem reduint-los, hi ha centenars, cada dia en tenim menys, però a poc anem reduint-los a mesura que estan els centres construïts. I això és el que està fent CIECSA, el que fa ara mateix és gestionar aquests barracons fins a que estigui l'aula ja completament construïda. Per a donar una idea també, nosaltres un dels passos que hem fet per a la liquidació ha estat acomiadar també a tot el gruix de gent que hi havia treballant allí, que estava cobrant almenys, no sabem si treballant, estaven cobrant en relacions institucionals. És a dir, una empresa pública que l'única relació que té és amb la Conselleria d'Educació i hi havia més de 7 persones en relacions institucionals entre la Conselleria i l'empresa pública depenent de la Conselleria. Doncs, qüestions que evidentment no fan bona espina per moment, això ho hem reduït. Pel moment vostè no hi ha res que qüestione la seva honradesa, però tampoc hi havia res que qüestionava la honradesa de Jorge Rodríguez i al final per resistir-se al liquidar d'Ivalterra s'ha trobat amb un embolic. Li preocupa? No em preocupa en tant que jo tinc clar que tot allò que estem fent ho podem explicar on siga i davant de qui siga. I és que el que hem fet és continuar gestionant aquests barracons, no hem continuat adjudicant obres, no hem continuat fent que l'empresa estigui en contacte amb altres empreses en tot allò que feien abans per adjudicar les diferents construccions, sinó el que estem fent és anar reduint cada dia més la gestió que té per a que cada dia queden menys barracons. A mesura que els anem eliminant i estan en un bon centre, doncs s'elimina aquest barracó i a poc anem liquidant l'empresa. La nostra voluntat és liquidar-la el més ràpidament possible, però el que no podem és llevar un barracó, deixar els xiquets fora i tornar a construir, tornar a posar un altre barracó. No? És una despesa inútil i el que fem és està, per dir-ho d'alguna manera, en una activitat latent. Està allí esperant a que fins a que no acabem tots els barracons, doncs gestionar aquests barracons. Encetem una altra ronda de preguntes, Sergi. Pues este estiu ha sigut un tema de debat on la infame manifestació d'Altura contra la proposta o la petició de donar religió islam, donar la assignatura d'islam optativa, on el PP se va alinear també un poc amb prou desafortunadament. Volia saber quantes peticions hi ha en col·legis arreu del País Valencià per a implantar l'assignatura d'Islam i si la conselleria té previst que això s'impartisca. Doncs això, per a contextualitzar-ho, perquè tot el món també tingui clar, també des de casa, des de l'any 92, si no m'equivoque, al voltant dels 90, crec que és el 92, hi ha un conveni, hi ha diferents acords entre el govern de l'Estat i diferents confessions, que el que fan és que si hi ha demanda d'aquesta confessió, doncs ha d'haver oferta. Nosaltres el que hem dit sempre és que no compartim que hi hagi una assignatura de religió, però no d'una religió o d'una altra, de cap. Pensem que no hi ha lloc a les aules, en un estat com el nostre, per a una única confessió donada dins de l'aula. El que és cert és que hem de complir la legislació, i el que diu la legislació és que si hi ha demanda ha d'haver oferta en aquest sentit de cadascuna de les confessions que tenen signades amb l'Estat. Fins ara què passava? Que érem dels pocs territoris, pràcticament dels únics, que no estaven complint això. I l'únic que estaven complint era amb una única religió. I els més de 1.000 centres educatius públics valencians, tots tenen oferta d'educació catòlica. En canvi, no tenien oferta d'altres confessions. I el que estem fent ara és un programa donant resposta a aquesta legislació, que ja he dit abans que no compartim, però que si hi ha xiquets i xiquetes que volen estudiar, per exemple, la religió evangèlica, doncs també la tindran, o l'islam. Quantes peticions ha hagut? Estem al voltant d'una desena en el conjunt del territori valencià, en el conjunt del País Valencià, de les quals quasi meitat de meitat, 5 i 5 més o menys, són d'evangèlica i 5 d'islam. I per tant, el que anem a fer és donar resposta a aquesta necessitat que ha sorgit i que durant temps es porta reivindicant d'acord amb la llei, més enllà si ens agrada o no que hi hagi religió a l'escola. A mi no m'agrada, ja ho he dit, però sí que ho hem de complir i dona igual si es professa una religió com una altra, perquè si no també estem tractant de forma diferent els ciutadans valencians. Parlant de religió, anem a tornar a eixir al carrer perquè ens espera a Castelló, concretament, Antonio Rodríguez, president de la Confederació Catòlica d'Associacions de Pares d'Alumnes de Castelló. Senyor Rodríguez, benvingut de nou a Punt Directe. Pot tornar a plantejar la seva pregunta al conseller Marçà, quan vulgui.
Buenas tardes, conseller. La pregunta viene un poco a raíz de la situación en la que nos encontramos, y es que desde hace 3 años las políticas educativas que han emanado desde su consellería tienen claramente un objetivo en la limitación del derecho de los padres a elegir la escuela para sus hijos en libertad. Estas libertades y este derecho está siendo muy sesgado por estas políticas. Por otra parte, sabe que no somos nosotros, más de 200.000 valencianos en estos años nos hemos manifestado para pedirle que cambie estas políticas, que escuche, que no sea sectario en cuanto a la línea de actuación y que quepamos todos. Lamentablemente también se ha judicializado la vida educativa en la Comunidad Valenciana. ¿Hasta cuándo estas políticas, que hacen también que estemos funcionando en muchas ocasiones con normas que son ilegales? Y no lo digo yo, se lo ha dicho más de una vez, o nos lo han dicho más de una vez, los tribunales de justicia. Doncs el cert és que, com és evident, no compartís gens la seva diagnosi, no? Perquè nosaltres el que hem fet és precisament augmentar la llibertat de les famílies de triar centre. Vaig a recordar-li una qüestió que sé que a vostès no els agrada, però que és el que passava quan no estava este govern, i era que no eren les famílies les que triaven el centre que volien estudiar, sinó que eren els centres els que triaven les famílies que volien tindre. I per tant, hi havia centres que tenien una puntuació extra, i amb aquesta puntuació extra el que destinaven era per a segregar, per a determinar quines famílies volien continuar tenint en el seu centre educatiu. Parle, per exemple, d'aixos punts extra que hi havia per als antics familiars d'alumnes del mateix centre, no? I passava que en un mateix barri, en una oferta sostinguda en fons públics, és a dir, pagada per totes i tots, hi havia escoles que no permetien entrar a un determinat tipus d'alumnat amb condicions socioeconòmiques més baixes perquè no tenien punts per a poder entrar, i en canvi en l'escola del costat teníem percentatges de 20 i 30% de compensatòria de xiquets i xiquetes amb necessitat d'una ajuda, evidentment, i amb una atenció específica. Doncs ara el que està passant precisament és que hem eliminat aquests punts discrecionals, i el que fa és que tot el món té les mateixes oportunitats i, per tant, pot entrar a aquell centre que de la xarxa pública hagi triat i aquell que tinga més punts. Per tant, les famílies poden triar centre, clar que sí. És ara, de fet, que poden triar fins a 10 centres educatius, abans només era 3, i a més sense mediatitzar-se per aquesta puntuació que feia que els centres acabaven triant quin tipus de família volien. I jo crec que dins d'un sistema educatiu públic pagat amb els diners de tots, no podem permetre que siguin els centres que determinen quin tipus de família vol tindre i quin tipus de família no vol tindre en el seu centre educatiu. Això, per a nosaltres, és un eix, evidentment, central, perquè és una manera de reduir les desigualtats, i està passant, ho estem notant. Comencem a veure percentatges de xiquets i xiquetes amb risc de compensatòria, amb risc d'exclusió social, més grans en centres que tenien un 0% de compensatòria, i en canvi estem distribuint de forma molt més homogènia en un mateix barri perquè així puguem actuar en el conjunt dels xiquets i les xiquetes. Per tant, generant més oportunitats perquè així funcione millor l'educació sostinguda en fons públics, tota. La que és de titularitat pública i la que és de titularitat privada, però està concertada amb els diners de totes i tots. Era la resposta que esperava? No, evidentemente no era la respuesta que esperaba, porque es evidente que para poder atender alumnos de compensatoria, para poder atender alumnos con necesidades educativas especiales y hacer frente a la pluralidad de la sociedad es necesario, si son centros privados concertados, que también les lleguen los fondos para tener los recursos necesarios. Si el dinero no llega para poder poner en marcha estos recursos, difícilmente se podía hacer. Dicho sea esto de paso. Jo, les afirmacions del conseller les comparto, creo que casos puntuales... Sols teníem temps per a una pregunta. Perdón? Sols teníem temps per a una pregunta. No iba a preguntar, estava respondiendo. Ah, bueno, no convertimos en un debat. Quan vulga, està convidat con capa así a participar en el debat i raonar sobre l'educació, que és un tema molt important i que preocupa moltíssim a la societat valenciana. Moltíssimes gràcies per estar una vegada més en A Punt Directe. Quedem a la vostra disposició. Gràcies. Jo només dir una qüestió, i és que el cert és que hi ha més professors en l'escola concertada ara que abans que vam arribar nosaltres al govern, i precisament hi ha més professors de compensatòria i d'educació especial.
perquè el que volem és que si realment els xiquets estan dins d'una aula sostinguda amb fons públics, que tinguin les mateixes oportunitats en tots els llocs i per tant que tinguin els mateixos serveis. Hem augmentat la dotació de recursos d'educació especial que fins ara no hi havia per a que puguen atendre a la diversitat que hi ha real als centres educatius. Noa? Jo continuo en el tema del professorat. Un dels conflictes amb el qual comencem este curs és el tema dels interins, d'aixòs professors que estan protestant perquè no han pogut accedir a una plaça vacant per a aquest curs. Aleshores, la meva pregunta té que veure amb el que han dit este matí en la roda de premsa, que m'ha sorprès, que han acusat directament als interins de mentir, a l'Estep i a la coordinadora de professorat interin, amb les xifres que estan donant dels professors que s'han quedat al carrer. Uh-huh. Aleshores, com valora això? I sobretot, no sé si pensa que és per la proximitat de les eleccions sindicals o... Va, tot els moviments mai són fruit de casualitat, no? Per tant, sempre hi ha relacions amb calendaris, amb cadascú del seu calendari, no? Però sí que és cert, nosaltres comprenem, jo ho he dit sempre, jo comprenc humanament que una persona, un treballador o treballadora, vulgui treballar sempre al costat de casa o vulgui estar en un centre que ha estat l'any anterior i que vol continuar estant, no? El que nosaltres diem és que enguany el que hem fet és convocar oposicions, donar oportunitat a tot el món, que tot el món es poguera presentar 3.000 places d'infantil i primària. D'aixes 3.000 places, més de 2.300, crec que són 2.382, les han obtingut interins i interines. És a dir, la immensa majoria, quasi el 80% de les places han estat per a interins i interines, persones que havien prestat el servei anterior al nostre sistema educatiu. Només 600 i poques són les que han vingut de fora del sistema, és a dir, persones que no havien treballat abans en els centres educatius valencians. Per tant, quin risc tenien els interins i interines? Doncs que el número de persones de fora fora més gran que no el número de places que traiem a concurs, és a dir, que traiem per a que la gent trie plaça, no? Doncs tenim més places que mai. Per tant, no hi havia aquest risc de que es quedaren fora de forma massiva tota aquesta quantitat de persones. Per tant, si hi ha 600 persones que han entrat des de fora, és impossible que n'hi hagi 2.000 que deixen de treballar si només n'han entrat 600 noves. A més, si estem ampliant la plantilla, tenim 6.000 professors més. De fet, n'hi ha 2.200 professors més que l'any passat. Per tant, d'un any per a un altre hem augmentat en 2.200 professors. Nosaltres no compartim que es donen aquestes xifres perquè estan fora de lloc. No, la matemàtica no enganya. Si tens 2.200 mestres més i professors més que l'any passat, no poden haver 2.000 que deixen de treballar. Que l'any passat estiguin treballant i ara no treballen. És que n'hi ha 2.200 més. I per tant, no compartim aquesta visió. Sí que ha passat una qüestió, i això nosaltres ho hem dit moltes vegades, i és que en la primera vegada que els interins poden triar, els interins determinen quines places volen demanar i quines no. Hi ha hagut un gruix de gent, no tan elevat com el que diuen, molt més reduït, que no ha demanat totes les places. I al no demanar totes les places, gent que anava per darrere d'ells en l'ordre ha agarrat aquesta plaça. De fet, tenim gent que no havia treballat mai i que enguany comencen a treballar per a tot l'any. I això vol dir que els de davant no han demanat la plaça, si no, no podrien estar treballant, no? Per tant, el que nosaltres diem és que comprenem humanament que algú, no, si no té el treball on volia, o no té el treball al costat de casa, doncs no li agrada, però el cert és que places suficients n'hi han hagut. I bona mostra d'això és que gent que no havia treballat mai ha demanat i li hem donat plaça quan l'any passat no estava treballant. És el torn de les xarxes, ara. Saps que hem obert també aquest debat en el nostre perfil oficial de Twitter, en el nostre hashtag coixineta.directe. Hi ha moltíssimes preguntes. La primera és Esther Català. Sí, correcte. El conseller Marçà, per què no s'adjudiquen substitucions del professorat fins que no passen almenys 15 dies des que ell o la titular causen baixa? Doncs això ja no passa. De fet, és una de les qüestions que ens vam trobar. Quan vam arribar al govern, la mitjana de dies d'espera per a una substitució estava en 23 dies. És a dir, es tardava 23 dies en substituir a un mestre o mestra, un professor o professora, que es posava de baixa. Ara tardem 9 dies de mitjana. Per tant, hem reduït moltíssim aquest temps de substitució. El que sí que hi ha és un reial decret de retallades del Partit Popular, del Govern Central, que deia que no es podia substituir abans de 10 dies, excepte algunes excepcionalitats, no? Nosaltres vam regular per a que aquestes excepcionalitats foren les majors possibles i substituir abans. Per tant, això ja ho hem reduït. Ens vam trobar amb 23 dies d'espera a la substitució, ara el tenim en 9 i estem d'acord amb el govern actual que diu que vol derogar aquest decret per a substituir abans encara, no? I per tant, que no siguin 9 dies, sinó que si pot ser l'endemà que pugui estar al centre el substituït del professor. I Dori Palencia també pregunta què passa amb la baixada de ràtios
Sí, per poder donar més qualitat a l'ensenyament. L'escola pública està patint la desertització mentre la concertada s'ompli ràtios a 25 en primària i 20 en educació infantil. Per favor, ja. És el que estem fent. De fet, el que no podem fer és fer-ho en totes les unitats de colp. No tenim els recursos suficients, però sí que hem reduït l'entrada. Quan vam arribar al govern, l'entrada era a 30. És a dir, entraven 30 xiquets en educació infantil. Ara n'estan entrant com a màxim 25. I en desenes de ciutats del País Valencià n'estan entrant com a màxim 23. És a dir, hem reduït la ràtio fins i tot en 7 unitats d'entrada en molts municipis i en altres en 5. El que no ho hem pogut fer és en totes i cadascuna de les unitats perquè no tenim els suficients recursos per a desdoblar-les totes. Però com hem vist abans, tenim el 90% de les unitats en primària ja per baix de 25. Tenim picos puntuals, sí, n'hi ha algun, però sí que és cert que el 90% ja l'hem baixat de 25. Bé, no, és que Sergi volia preguntar alguna cosa d'això o vol anar al quarto de bany, no sé, però estàs inquiet, estàs inquiet. Perquè no sé preguntar, no? M'ha quedat ahí en les ganes, en l'argument que li has donat a Noa, que has dit que només han entrat 600 nous, jo m'agradaria pegar-li la volta, i és que una vegada més la gent jove, la gent que acaba la carrera, per els interessos, diguem, o per la manera de defensar els sindicats que tenen en la funció pública, que acaben sempre defendent a la gent més veterana, jo crec que legítimament i honradament, i tot el món té dret al seu lloc de treball, però és de veres que conforme estan plantejats els baremos en educació, ha passat en altres empreses públiques, com esta casa, per exemple, sempre es prima la veterania o els anys treballant i un poc es deixa de banda als joves, que n'hi ha que recordar que els menors de 30 anys tenim un atur de més del 50%. Vull dir, vostè ha donat un argument que a la vegada per als joves no us farà molta gràcia. Pensen vostè canviar aquest impacte o pensen negociar amb els sindicats alguna mesura per a reduir aquest impacte tan destructiu que té, sobretot sobre l'empleo juvenil o la gent recint llicenciada? No, el que passa realment és que el procés d'oposició no el regulem nosaltres. Els mestres i professors som funcionaris de l'Estat. I, per tant, l'accés a la funció pública del cos docent, dels mestres i professors, el regula el Ministeri, el regula l'Estat. Nosaltres li hem demanat al Ministeri que canvi la manera de fer-ho. I ho hem demanat d'una manera molt clara, i és que beneficia els dos sectors. I és que, per un costat, hi hagi unes oposicions per a aquells que ja estan dins del sistema, que tinguin oportunitat i, per tant, que es consolidi les places d'aquells que ja estan treballant, i això ho compartim amb la coordinadora de professorat interí. Volem que, ja que han prestat un servei durant tant de temps i s'hi han dedicat, que puguen tindre majors oportunitats per a continuar de forma sostenible, que siguin funcionaris, i un altre procediment per als que estan fora, per a que no s'hagi de competir en desigualtat entre els que la gent que està fora i la gent que està dins. Això li ho he plantejat al ministre anterior, li ho he plantejat ja a la ministra nova, i per tant, nosaltres el que podem fer és remar en aquest sentit, no? Perquè no som nosaltres els competents en fer-ho, però sí que ens agradaria canviar tot el procés d'oposició i anar a un sistema més equitatiu, en què aquells que tenen experiència i aquells que estan fora no competiren, per dir-ho la mateixa, en el mateix sac, no? I que tot el món pugui tindre més oportunitats. Canviem de tema. Ahir, al Collao, celebraven el seu 90 aniversari i la cosa va acabar molt malament. Anem a veure unes imatges realment vergonyoses. Sí, era un partit amistós per a celebrar el 90 aniversari de l'Alcoyà, que va acabar en una baralla provocada per dos aficionats del València Club de Futbol vinculat als Jomus, el grup ultra de l'afició del València. El partit estava ple de menors d'edat per a veure celebrar el 90 aniversari de l'Alcoyà. I com vostè, senyor Marçà, també és conseller d'Esports, què es pot fer... I li agrada l'esport. I li agrada l'esport. Què es pot fer per a acabar d'una vegada per totes amb la violència en el futbol? Doncs el que fem i el que està en les nostres mans és sancionar aquells que tenen aquest tipus d'actituds. Però jo crec que els hem de fer un cordó sanitari, la societat. Vull dir, els hem d'aïllar. No podem permetre aquestes actituds ni en un camp de futbol ni fora d'un camp de futbol. L'any passat, el 9 d'octubre, vam tindre actituds com aquesta també i, evidentment, el que s'ha de fer és aïllar aquesta part de gent i que senten que la societat el rebutja, que no volem saber res de gent que es comporta d'aquesta manera. I per a l'accés als camps de futbol necessitem la col·laboració de tots els clubs i és que facin fora de veritat a persones que tenen actituds violentes i que l'únic que fan és fer mal al seu propi club. Nosaltres, quan ens arriben les sancions i quan ens arriben les propostes de sanció, les obrim i impedim que s'entri al camp durant anys, fins i tot, a persones que tenen aquestes actituds. I és el que hem de fer. Hem de fer-los fora dels camps i, sobretot, els propis aficionats
aficionats de cada club els han d'ajudar a que el propi club prengui les mesures que toquen. No estan benvinguts a cap lloc. I jo crec que això els ha de quedar claríssim, i menys en aquestes actituds que van més enllà d'una violència que moltes vegades també fins i tot són delictes d'odi, no? Odi cop a l'altre per pensar diferent, i moltes vegades van lligades unes coses amb altres, no? Els nostres xiquets i xiquetes no han de veure això, no. I també forma part de l'educació. Sí, sí. Com sí, ho veu vosaltres, company? Jo creo, fíjate, evidentemente ves las imágenes y son dantescas, pero son, como apuntabais, únicamente dos aficionados. Y en esto sí que creo que los clubs queda por hacer, pero han hecho mucho. Sí, son dos que están asustando a 50, es que son dos muy perillosos. Pero fíjate, mira, yo veía anteanoche y de casualidad un reportaje sobre el Fútbol Club Barcelona, un reportaje que además recomiendo, extraordinario, de 2 horas de duración, en el que hacían una retrospectiva del Barcelona durante todos estos últimos años, y las imágenes de el Frente Atlético, el de verdad, los Boys of Noise, los Ultrasur, los Yomus, esas imágenes montando altercados prácticamente en la puerta de todos los estadios, con unos jaleos realmente tremendos, han quedado en un segundo plano. Cada vez son más puntuales y son menores todos estos incidentes. Fíjate que esto ocurre ayer, en un partido en Alcoy, en el 90 aniversario del Alcoyano, en un partido amistoso entre Alcoyano y Valencia. No tiene ningún sentido, pero es que, con perdón de la expresión, taraos hay en todos los sitios, en el fútbol y fuera del fútbol, aunque en el fútbol sí que es verdad que quizá encuentren, o en el deporte profesional, encuentren un caldo de cultivo en algunos momentos, en algunas situaciones, más fácil o más factible para poder hacer daño. ¿Vostè ha parlat amb el València alguna vegada, o amb els clubs valencians, sobre els violents en els camps de futbol? No en tinc l'ocasió encara, però sí que en parlarem, perquè sí que és cert que els diferents clubs han pres diferents mesures, però és cert també que són persones que se sap qui són, i que fins ara tot el món ha sabut que han participat, saben qui són, estan controlats, se sap quin tipus de persones són, i per tant, hauria de ser més fàcil evitar que vagin. Jo entenc que els desplaçaments igual és una qüestió més difícil, perquè el propi club no controla moltes vegades qui va fora i qui no va, però sí que jo crec que en la col·laboració entre els diferents clubs s'ha de servir per a que no entren més al camp i que es donen compte que no els volem a cap lloc i que evidentment no han d'estar. Jo soc aficionat del Castelló i l'any passat vam pujar a segona divisió B i estem molt contents, i ja era hora de poder pujar, però és cert que va haver un moment en què també vam tindre un moment just en la celebració que ens va fer passar vergonya, i era un grup de gent també, del mateix grup de gent que estaven també sembrant violència, no? I per tant hem de tirar-los de tots els camps i no els volem a cap lloc, no? Els hem de fer-ho fora, no? Sergi, breument. No, jo és que estava ahir en el camp i he publicat la informació sobre el tema. Dir que els dos aficionats són aficionats de València, han sigut identificats per la policia, no són abonats, i res, es ficaran una sanció administrativa. Estava parlant amb Marçà abans, també imagina que els prohibiran l'entrada a recintes, i res, van anar allí, va haver una provocació als aficionats de l'Alcoyano, alguns dels aficionats de l'Alcoyano amb camisetes d'Ultrasur, però què són els aficionats del Madrid? Va haver ahir els dos aficionats de València, se van encarar amb ells, i és quan se va generar la trifulca, tan lamentablement, en un dia on hi havia, és que quan va acabar el partit, més de vora 1.000 xiquets van invadir el camp per a fer-se fotos amb els jugadors. La imatge va ser molt... No sé, lo més és igual de la societat, és a dir, esto, afortunadamente, con el València, yo no lo recuerdo en los últimos años, es un hecho aislado, pero estamos hartos de ver, desgraciadamente, en los últimos años, cada vez más, los vídeos, y ahora todo el mundo tenemos un teléfono para poder grabar, en los partidos de fútbol de las edades de nuestros hijos. Padres pegándose, empujándose, denunciándose, agarrándose por el cuello, y eso no pasa en un partido profesional en el que está el Valencia, el Madrid o el Manchester, pasa en los campos de fútbol, vamos, escolares muchas veces, y de niños muy pequeños, y eso también, desde casa también hay que verlo. Víctor, después et dono la paraula, hem de fer una paradeta per a la publicitat i tornem de seguida. Fins ara. 5:53 minuts de la vesprada, continuem en A Punt Directe i aprofitem que tenim ací el conseller Marçà en el nostre plató per preguntar-li sobre la salut del Botànic. Sí, a més, en uns minuts començarà aquesta comissió de seguiment de l'acord del Botànic entre les tres formacions, PSPB, Compromís i Podem. Escoltem ara Antonio Estany. Y bueno, será la primera, pensamos que tendremos que también tener reuniones también para ir evaluando cuáles son los objetivos que se han cumplido y cuáles no. Pero es tener esta primera toma de contacto, presentarnos a hablar y empezar a hablar de los problemas de los valencianos y valencianas. Hasta es un verano donde se está hablando más de otras cosas, de conflictos o de un hipotético adelanto electoral.
i qui també ha fet declaracions és la vicepresidenta Mònica Oltra i una de les dirigents més destacades de la coalició Compromís. Pues com que ha sigut ella mateixa la que ho ha plantejat, que feia falta més coordinació i que els diferents departaments, sobretot aquells que estem encarregats en el pacte de coordinar l'oficina especialitzada, que és la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives, pues que no pot entrar-se per un tuit, perquè després te pregunten i no saps què respondre, perquè no saps res. I entonces dius, bueno, és que jo d'això no sé res. I bueno, pues per això hem fet este enllaç tècnic i bueno, ha sigut un contratemps, però ja està, ja passo. La veritat que sempre molt divertida en les seves declaracions, Víctor. Bé, jo voldria preguntar-li al conseller, que a més de conseller té un perfil polític molt important i és una de les persones més destacades de la coalició Compromís i dins de Compromís del Bloc, no? Com a nacionalista valencià, què opina de la possibilitat d'un avançament? Li agradaria un avançament electoral en el sentit que, per fi, els valencians anàrem al marge de la resta d'autonomies, que anem ara en La Rioja, en Castilla y León, Castilla-La Mancha... Li agradaria a vostè, si vostè el president Puig li diguera conseller, estic pensant fer un avançament electoral, com a nacionalista valencià li agradaria? Bé, jo crec que el que necessitem i el que hem dit en més d'una ocasió és continuar fent les polítiques que estem fent, no? I el que jo crec que realment és necessari és posar damunt la taula tot allò que s'està fent i la capacitat que ha tingut este govern de ser estable, de continuar en el temps. Ningú donava un duro per nosaltres, és així, al principi tot el món pensava que no duraríem, no? Que seria com allò com havia sigut en altres llocs, les experiències de govern a tres, no? No? Hem sigut el govern més estable, de fet, més estable que els governs d'un únic color. I per tant, jo crec que és un dels grans atributs que tenim este govern i sobretot que hem sabut gestionar aquesta diversitat que hi ha i que és real, evidentment, cadascú pensem d'una manera i venim de formacions diferents, però hem trobat un punt comú. Jo crec que hem de continuar en aquesta línia, hem de seguir avançant. De fet, en la nostra conselleria nosaltres estem planificant des del principi de forma coordinada, sense cap tipus de preplanificant conjuntament i estem planificant per a properes legislatures, perquè governar no va només de 4 anys en 4 anys, estem planificant ja el 20, el 21, el 22, perquè cal tirar endavant i fer-ho de forma estratègica. Per tant, jo crec que quanta major estabilitat millor per a poder governar, per a poder seguir avançant, i crec que és el millor que podem fer, seguir governant i esgotar la legislatura. De moment no hem tingut realment inestabilitats fortes. Hi ha hagut diversitats d'opinions, que és sa, que és bo, que n'hi ha gent. Jo crec que hi ha hagut una tronada d'estiu, per dir-ho d'alguna manera, no? Ha pegat una tronada. I una gota freda. Una gota freda. No passa res, jo crec que és bo que hi hagi aquestes tronades. Una gota freda. Sempre refresca, no? Després d'una tronada. Jo crec que està bé, no? I ve la calma. I ve la calma. La fresqueta és bona, després de tanta calor. Jo crec que després d'esta tronada d'estiu, per dir-ho d'alguna manera, jo crec que continuem en els mateixos objectius, continuem preparats per a treballar conjuntament i sobretot per a reeditar el pacte del Botànic. Jo crec que l'objectiu principal és que continuï este govern, perquè és el govern que està transformant la societat valenciana i que està generant més oportunitats i que està donant estabilitat. Per tant, jo crec que és això el que hem de treballar i anem a continuar. Conseller, hablava vostè del 20, 21 i 22. Vicent Marsà, en el 20, 21 i 22, ¿dónde se ve? La veritat és que no... Com a conseller d'Educació, se ve en otro puesto, se ve en otro cargo, se ve en otra lista... Sincerament, no m'importa. No, això no vale. Sí, sí, no, t'ho dic de veres, eh? No tinc... Això no li porta a usted... Jo soc una persona que faré la feina que haig de fer. Jo no tinc cap problema en tornar-me'n a ma casa a fer de mestre o anar-me'n a on siga, no? I jo crec que allò important és que les polítiques continuen. Jo me sent una persona, me sent molt privilegiat de poder estar transformant la nostra societat, de fer tot el que estic podent fer, a pesar de les dificultats, clar que sí, abans es deia, no?, que la nostra conselleria sempre és una conselleria d'aquelles polèmiques denses, no?, però jo crec que també és molt bonica, perquè tens educació, tens cultura, tens esport, tens recerca, i pots veure, no?, els canvis, pots ajudar a transformar la societat. Jo me sent un mes, i ho dic així, clar, per tant, faré allò que entre tots decidim. No me veig així allà planificant. Jo no esperava ser conseller. Jo em vaig presentar, vaig guanyar les eleccions, les primàries, i em vaig presentar per a ser diputat, i després els acords van decidir que em posara de conseller. Doncs bé, conseller, si fa falta... I es tornarà a presentar a les primàries?
Sí, sí, tornarem a estar en davant, volem anar en les llistes. M'ho han demanat que continuï, doncs bé, ho farem i seguirem treballant. No? Jo crec que allò important és generar equips. Jo crec que hi ha un equip potent per a seguir treballant. No? Hi ha un conflicte en les últimes hores? De fet, hi ha una petició de revocació per part del Partit Popular per unes declaracions del president de les Corts, del seu partit, d'Enric Morera, en la qual comentava que no hi ha base jurídica per a que els polítics catalans, que en aquest moment estan en presó, i alguns dirigents, alguns activistes que també ho estan, els Jordis, vaja, continuen en presó. Vostè creu que hi ha base jurídica suficient? Jo no sóc jurista i no tinc aquesta formació, però sí que crec que no té molt de sentit, no té ningú sentit, i és que ho estem veient, avui mateix també ho deia Manolo Mata, no?, del Partit Socialista. Jo crec que els problemes polítics es solucionen amb política, no es solucionen amb sentències o fent que els jutges facin el que els polítics no estan fent. Els polítics hem d'arribar a acords i hem de parlar, i jo crec que la via judicial, judicialitzar-ho tot, no té ningú sentit. El que cal és, dins del món de la política, cadascú presentar allò que pensa i intentar arribar a acords. Per tant, jo crec que no té ningú sentit que no es resolga políticament qüestions que són polítiques, que no són qüestions judicials, que són qüestions polítiques, i per tant, que es resolgui políticament. Quina solució política ha vostè per a Catalunya? Doncs això ho hauran de decidir els que ara mateix estan en aquestes decisions, no? Però el que jo crec és que és evident que hi ha més d'un 50% o un 50% de la població de Catalunya que pensa una cosa i una altra part de la població de Catalunya molt significativa que en pensa una altra. I fent que no es moga ni un mil·límetre de la posició, crec que no s'arriba a cap lloc. I crec que algú sí o sí s'ha de moure i ha de començar a fer política. I a fer política vol dir arribar als acords necessaris per a que realment es pugui avançar. No? I aquesta situació d'enrocament no va a ningú lloc. I jo crec que és normal. Quantes vegades hem escoltat parlar de la baixada de ràtios? Quantes vegades hem escoltat parlar de la política educativa que ha d'haver? No? Doncs jo crec que allò important és això, el que li importa a la gent en el dia a dia és això, i hauríem d'estar... Una última pregunta, a veure si em deixen tancar. Vostè va ser el polític pioner que quan el van anar al concert va borrar tots els tuits que tenia abans de ser conseller. No. O quasi tots. No. I molts periodistes valencians se'n van quedar les ganes, jo i altres periodistes que no el seguíem. Què va borrar en aquests tuits? Que potser no li feia gràcia mantenir. No, jo crec que les opinions d'una persona a títol individual quan passa a un càrrec en el que està fent és un treball col·lectiu i de representació de moltes persones, fins i tot, que no opinen com ell, doncs el que ha de fer és tindre aquest perfil més institucional i que, evidentment, sense que això amague el que ho pensa. No? Jo tinc les meves opinions i les seguiré tenint, i les confrontaré i les debatré allà on siga. No? Però el cert és que en els mitjans cadascú escriu allò que vol, i el cert és que no vaig borrar jo les anteriors. Vull dir que estan a la vista, podeu mirar, i crec que hi ha molta qüestió que ho ara mateix tenim allà la nostra companya desplaçada a la Ciutat de la Justícia, on avui declaren dos dels caps de la trama Gürtel. Sí, la jutgessa els havia citat per a saber si havien fet gestions en la construcció del circuit del Gran Premi de Fórmula 1. Isabel Pastor, Ciutat de la Justícia de València, sabem ja si van fer aquestes gestions Pablo Crespo i Álvaro Pérez? Doncs bona vesprada de nou. Segons informa l'agència EFE, han negat haver intervingut en cap tipus de gestió empresarial respecte a l'adjudicació de la construcció del circuit urbà de Fórmula 1 de València. Álvaro Pérez el Bigotes i Pablo Crespo han coincidit a negar-ho i han coincidit també a apuntar directament a Ricardo Costa com a responsable de diferents fets. Per exemple, han insistit en que va ser Ricardo Costa qui va suggerir que foren les empreses i no el Partit Popular qui s'encarregarà de pagar els deutes per l'organització de les campanyes electorals a Orange Market, si recordeu, vinculat tot al cas Gürtel. D'altra banda, també han assenyalat que Costa i Álvaro Pérez el Bigotes tenien una ferma amistat, tan ferma que
li va regalar una moto, el Bigotes, a Costa valorada en 20.000 euros i que Costa, segons ha explicat el Bigotes, hauria sigut el responsable d'ajudar econòmicament a la família del mateix des de 2009. Això sí, segons una informació que ens arriba des de l'agència EFE. Si vos sembla, Juan, vos explique ràpidament el context, perquè crec que això ajudarà l'audiència a ubicar-se. Estem parlant de la investigació d'una presumpta corrupció en l'adjudicació a empreses de la construcció de circuit de Fórmula 1. Què significa? Doncs que el jutjat d'instrucció número 17 investiga si realment, tal com afirma el propi Ricardo Costa en col·laboració amb la Fiscalia Anticorrupció, s'haurien donat aquests contractes abans fins i tot que eixiren les licitacions i si les empreses, a canvi, haurien pagat il·lícitament al Partit Popular Valencià, concretament dos empreses, Hormigones Martínez S.A., els responsables de la qual ja estan condemnats per el finançament irregular del PP valencià en la trama Gürtel, i Fomento de Construcciones y Contratas. Concretament, Ricardo Costa va declarar que el germà de l'exministre Jaime Marrullor Oreja hauria deixat al seu despatx 150.000 euros. Francisco Camps, en este cas concret de la construcció del circuit urbà, està investigat, no ho estava, en el cas del finançament irregular del PP valencià, fins que Ricardo Costa va parlar i ara se n'ha obert una peça separada. Este dijous hi ha una nova cita així, esta vegada amb els empresaris investigats. Gràcies, Isabel. Sembla que continua la festa, almenys en els jutjats de València, no, conseller? I això que era la Fórmula 1, que no va costar ni un euro de diners públics. Sí, sí, bueno, és un altre exemple més, no?, de la malifeta que ens van deixar, no? Malauradament, ens hem trobat molts casos i moltes qüestions que són inconcebibles, no?, sincerament. Jo crec que un quan entra a gestionar políticament, intentar gestionar allò millor possible, no està pensant en els seus interessos, com clarament sembla que estava passant en el Partit Popular. Moltíssimes gràcies, conseller Marçà, per estar ací en el nostre programa, per triar A Punt Directe per a presentar les novetats del curs escolar. Després de xerrada de premsa, anem, li dic el que li diguem a tots, anem a ser molt crítics. Sí, sí, i està molt bé, ho heu de ser. I jo encantat d'estar ací, sempre que vulgueu puc vindre, i com sabeu jo no m'arrugue, com es diu, no? Si em pregunteu, jo conteste, no n'hi ha problema. Gràcies, conseller, ha sigut molt aclaridor escoltar-lo. Gràcies, companys, fins un altre dia.